Avui és dilluns 25 d'abril. Sumari. Comencem. Sueca aborda el problema dels robatoris en el camp. Al Consell Agrari, dijous, els agents implicats parlaren del tema en presència del subdelegat del govern a València. Les novenes jornades socioeducatives reuneixen vora 300 persones en la primera de les dues sessions programades en el Bernat i Baldoví. Totes elles assistiren per escoltar la ponència de la reconeguda psicòloga de prestigi internacional Rocío García Carrión. I l'Església del Carme acull el primer encontre coral de primavera. Participaren la Coral Polifònica de la Banda Primitiva de Llíria, la Coral Universitària Sènior de València i el Cor Ecobosis de Sueca. Hola, bona vesprada. Comencem avui este temps de notícies parlant-los del problema dels robatoris en el camp. Al Consell Agrari dijous passat es va abordar este assumpte en presència, entre altres, del subdelegat del govern a València. El subdelegat del govern a València, Juan Carlos Valderrama, i el coronel de la Guàrdia Civil, Amador Escalada, visitaren dijous Sueca per tractar el problema de l'increment dels robatoris al camp i amb l'objectiu també de reforçar la coordinació i col·laboració en matèria de seguretat amb els representants del consistori i del sector. En la reunió celebrada al Consell Agrari de Sueca, el subdelegat del govern a València va explicar que aquest tipus de trobades s'emmarquen en la política que s'està duent a terme de reunió amb els consells agraris de tota la província de València amb l'objectiu de millorar la seguretat al camp. Es una política que se está llevando de reunión con los consejos agrarios de toda la provincia de Valencia con el objetivo de mejorar la seguridad en el campo. ¿No? Creemos que es importante. Ayer mismo tuvimos una reunión presidida por el delegado del Gobierno con el sector agrario, con las cooperativas del sector agrario y con las fuerzas y cuerpos de seguridad del Estado y otras entidades de la Administración General del Estado, Administración Autonómica y Administración Local. ¿No? Y esto es una muestra de lo que hoy vamos a hacer aquí. ¿No? Está representado el Ayuntamiento de Sueca para que también se puedan coordinar la Guardia Civil, la Policía Local y que el agricultor también sea un participante, un agente activo en lo que es la prevención en el robo del campo, ¿no? Lo importante aquí es velar por la seguridad en el campo y que el agricultor no sufra esta lacra que hay de robos, no solamente de productos agrarios, sino también del cobre, de los motores, que tiene una repercusión económica importante para ellos. ¿No? Por eso es importante estas reuniones en materia de coordinación y colaboración y que todos estemos implicados en la seguridad. Per la seva part, el coronel Escalada va insistir en la importància de la celebració d'aquestes reunions per escoltar la veu dels llauradors i recaptar tota la informació que pot ser valuosa en la investigació d'estos fets delictius per poder adoptar en base a la informació recollida les mesures que resulten més efectives i aconseguir així una seguretat integral al camp. Escalada també ens va parlar de l'evolució dels robatoris d'un temps cap ací. Son los servicios tanto de seguridad ciudadana, con los equipos ROCA, Policía Judicial, las áreas de investigación, o sea que digamos que está toda la comandancia involucrada en esta defensa. Y estas reuniones básicamente cubrir tres puntos, cotejar, como ha dicho el subdelegado, los datos y ver lo que estamos haciendo. Otro asunto muy importante es que intentar que esa seguridad que se pretende en el campo sea una seguridad integral, es decir, que cada uno aportemos, nosotros por una parte, los agricultores por otra, las instituciones municipales, nacionales por otra, y sobre todo lo más importante que me traigo ya a estas reuniones es escuchar. Nosotros explicamos cuál es la perspectiva, cuál es la situación, explicamos qué podemos hacer nosotros y por otra parte, pero lo más importante para nosotros es escuchar la voz de los agricultores, porque son los que de alguna forma entre comillas, nos critican en el sentido de qué podemos hacer mejor, qué estamos haciendo bien y podíamos hacer, qué no estamos haciendo y podíamos hacer, es decir, y entre todos pues combinar esa seguridad para que sea la mejor posible. Estábamos en una cifra medianamente alta de los años pasados. El 2015 lo que pasa es que fue un año excesivamente bueno
Y siempre estadísticamente o delincuencialmente, cuando tenemos un año excesivamente bueno, pues al final se nota. Y la verdad es que hay que el comienzo del año 2016 no ha sido bueno, y por eso previamente hay que adoptar quizás esas medidas especiales para volver a los límites. De todas formas, tampoco es muy desorbitado porque ni siquiera estamos en los datos del 2014, 2013, pero sí es necesario adoptar medidas para evitar en la medida de lo posible ya lo que quede de campaña, y sobre todo aprender de lo que ha pasado este año para que no nos pase el año que viene. L'alcaldessa de Sueca, Raquel Tamarit, i el regidor d'Agricultura i president del Consell Agrari, Salvador Campillo, van valorar molt positivament el resultat d'esta trobada, que servirà per coordinar els esforços entre l'administració, la Guàrdia Rural, els cossos de seguretat de l'Estat i els llauradors per tal de desenvolupar actuacions efectives en aquest sentit. La visita es deu a que el seu subdelegat del govern, Juan Carlos Valderrama, i el coronel del Seprona, el ramador de l'Escalada, que volen saber un poquet els problemes dels llavors que tenim així, que són a muntó, i a veure de quina manera, confluint impressions i tot això, podem donar una miqueta de solució. Més que res, aquesta és la idea que han tingut ells, per cert, ha sigut cosa d'ells, és que volien vindre així, saber el que està passant així en Sueca. Així tenim a totes les forces vives de l'agricultura, els presidents de totes les associacions, i ja està, ni més ni menys, que són els que porten l'agricultura en Sueca. És terra d'arròs, és terra de tarongers, i sabeu que tenim un terme molt i molt ampli. Som dos pobles que tenim la sort de tindre un Consell Agrari potent i un guarderio rural, que en molts altres llocs no està, però tot i això és necessària aquesta coordinació entre la Guàrdia Civil i el Consell Agrari i els agents i els agricultors, perquè, com bé han comentat abans, sí que és cert, i la policia ahir mateixa ho comentava, que s'ha incrementat el nombre de robatoris que es produeixen en casetes i tal. Hi ha els llauradors n'hi ha vegades que se troben en la necessitat d'estar fent guàrdia a la porta davant del seu hort fins a quina hora. I és positiu aquesta visita que fan a l'hora de coordinar esforços perquè el llaurador, que ja de per si trau poc, que no tinga que fer aquest sobreesforç i entre tots poder caminar en una mateixa línia. En la pròxima executiva del Consell Agrari s'elaborarà un informe amb les dades de major incidència per traslladar-lo a tots els agents implicats. A la reunió de dijous passat van assistir representants de la cooperativa de la maquinària agrícola Ribera Baixa i de la cooperativa valenciana del camp Unió Cristiana, la comunitat de regants, l'Associació Valenciana de Llauradors, AVA, la Unió de Llauradors i Ramaders, els sindicats agraris i l'executiva del Consell Agrari de Sueca. Canviant d'assumpte, també dijous, però al Centre Municipal Bernat i Baldoví es va inaugurar la 9a edició de les Jornades Socioeducatives de Sueca. En la primera de les 2 sessions programades enguany assistiren vora 300 persones. Organitzades per l'Ajuntament de Sueca a través de la Regidoria d'Educació i coordinades pel Gabinet Psicopedagògic Municipal, dijous passat al Centre Municipal Bernat i Baldoví s'inauguraren les 9enes Jornades Socioeducatives. Vora 300 persones assistiren a la ponència de la reconeguda psicòloga de prestigi internacional Rocío García Carrión, actualment professora de Psicologia a la Universitat de Deusto i investigadora del CREA de Barcelona. En esta primera conferència, amb el títol Interaccions dialògiques transformant l'educació, la psicòloga va exposar alguns dels avanços que s'han fet en matèria d'investigació científica en educació, amb l'objectiu d'identificar quines són aquelles actuacions educatives d'èxit que poden garantir el millor resultat pels xiquets i xiquetes de Sueca i de tot el món en 2 dimensions, en la millora de l'aprenentatge i el rendiment acadèmic i en la millora de la convivència, del desenvolupament dels valors, les emocions i els sentiments. Garantir aquest èxit escolar i social. Doncs aquesta primera ponència inaugural parlarem dels últims descobriments, avenços que hem fet en investigació científica en educació, com l'objectiu d'identificar quines són aquelles actuacions educatives d'èxit que poden garantir el millor resultat per als xiquets i xiquetes de Sueca i de tot el món en 2 dimensions, en la millora de l'aprenentatge i del rendiment acadèmic i la millora de la convivència, del desenvolupament dels valors, de les emocions i sobretot d'allò que encara és més profund, que són els sentiments. I el que plantegem són les bases que expliquen per què aquestes actuacions funcionen. Quina és la clau de l'aprenentatge? És el memoritzar
o és aquells coneixements previs que teníem abans? El que sabem, en línia amb les investigacions internacionals, és que la clau de l'aprenentatge és la interacció i el diàleg, però no qualsevol tipus de diàleg. És com creem les condicions òptimes, els millors contextos d'aprenentatge dialògic perquè tots els xiquets i les xiquetes aconsegueixen el màxim, l'èxit educatiu per a tothom, en totes les seves dimensions, sense que ningú ni ninguna es quedi endarrere. És importantíssim, és fonamental. Cada vegada més el coneixement científic, els avenços en investigació, estan cada vegada més a l'abast de la ciutadania. La societat vol conèixer quines millores porta la investigació. Per tant, l'interès, la inquietud, la motivació i la passió que hi ha aquí a Sueca per portar els millors coneixements científics a les escoles, al professorat, a les famílies, posar-ho a debat públic, perquè les famílies, els mestres, els responsables de l'administració educativa puguin escollir o puguin accedir a aquesta informació per, si volen, de la manera que vulguin, posar-la a l'abast de tots els xiquets i xiquetes, perquè aquest coneixement científic que està garantint aquestes millores no sigui un privilegi d'uns quants o no es quedi només a unes èlits o a persones acadèmiques o amb coneixement directe, sinó que sigui tota la ciutadania la que té el dret a beneficiar-se del progrés científic. És, de fet, un dret humà en la Declaració Universal dels Drets Humans. L'article 27 així ho diu. I aleshores Sueca avui és un referent a l'avantguarda d'això, de portar el progrés científic als seus xiquets i xiquetes, al seu professorat, a les seves famílies i a totes les persones que estan aquí avui. Actualment jo estic coordinant a la xarxa de recerca internacional que se centra en superació de les desigualtats en escoles i comunitats d'aprenentatge. Està coordinada per l'Associació Mundial d'Investigació Educativa, WERA, i és una prioritat. Aleshores és com la investigació científica rigorosa pot informar a l'educació perquè sigui una veritable eina de transformació, que la ciutadania, que les escoles, que els municipis no es quedin amb informació sesgada que arriba de fonts que no són científiques, sinó hi ha tot un moviment global. Vam estar la setmana passada al Congrés Americà d'Investigació Educativa a Washington i al Congrés Mundial, que també estava sent allà. Jo estic com a representant en aquest Consell i el debat era ser intel·lectuals públics en democràcies diverses, com les persones investigadores ens comprometem amb la ciutadania, amb la societat, per portar aquest coneixement perquè així l'educació sigui una veritable eina de transformació, que allò que apliquem a les escoles tingui una base científica, tingui evidències i realment transformi els contextos per a la inclusió, per a l'èxit, pel desenvolupament, per a un futur millor, per a una societat millor en què tots i totes se'n beneficien i en formin part. Una experiència, un record. García va lloar també l'interès, la inquietud, la motivació i la passió que hi ha a Sueca per portar els millors coneixements científics en matèria d'educació a tota la comunitat educativa i posar-ho a debat públic. L'alcaldessa de Sueca, Raquel Tamarit, i el subdirector general d'Innovació i Qualitat Educativa, Josep Lluís Ribés, foren els encarregats d'inaugurar esta novena edició. Jo estic molt orgullosa que en el nostre poble, que és un poble relativament menut, tinga ja una tradició fent jornades socioeducatives. Si no recorde malament, esta ja és la novena, i cada any intentant això, buscar de quina manera es pot ajudar als docents i, per tant, als xiquets del nostre poble a millorar la nostra educació. Per tant, la meva més sincera enhorabona al gabinet, que sé que és el motoret perquè tot això funcione, i a la regidoria d'Educació, que, com sempre, està darrere d'això donant-li suport. En primer lloc, com soc de Sueca, doncs estic molt pagat d'estar així avui a casa, i en segon lloc he estat venint a algunes de les jornades que s'han fet en edicions anteriors, i enguany em toca l'encàrrec d'estar en l'acte inaugural en representació de la Conselleria d'Educació, cosa per a la qual estem molt contents de poder col·laborar en totes les iniciatives que estan fent molts ajuntaments i moltes institucions, però al mateix temps també aprofitem aquestes ocasions per mantenir contactes amb gent amb molta experiència en el món educatiu, per a que col·laboren també amb allò que des de la Conselleria volem tirar endavant.
Carles Vendrell, psicòleg municipal que va exercir de mestre de cerimònies, va agrair l'assistència de Rocío García Carrión a esta novena edició de les jornades. Una professional, digué, amb un gran bagatge i coneixement en tot allò relacionat amb les interaccions vinculades a l'aprenentatge dels xiquets. El regidor d'Educació, Vicent Baldoví, va presentar i acompanyar a la psicòloga en la seva intervenció. Com en les anteriors ocasions, la participació és molt nombrosa. Oficialment, a nivell d'inscripcions del procés que hem dut, en aquest moment estaríem en unes 260 persones que estan inscrites. El que ocorreix és que hem tornat a l'antic format de que les jornades no siguin sols un dia, sinó són dos. Entonces pensàrem que això havia frenat molt el que és el sector de pares, mares o altres persones, i entonces hem fet una segona campanya de divulgació convidant a que vinguera la gent a aquesta conferència d'avui, perquè tenim la sort de comptar amb la presència de Rocío García Carrión, que en aquest tema concret que va parlar-nos és difícil trobar a nivell internacional una persona en el seu bagatge, en el seu coneixement, en tot el relacionat amb les interaccions, en quant vinculats a l'aprenentatge dels xiquets i en quant a la participació. És una gran cita la d'avui, novenes jornades ja socioeducatives, anem a per les pròximes, el 10, les desenes, i el que vos dia, o vos hauran dit els meus companys que han parlat, les jornades aquestes, enguany tenim el plaer i el gust de tindre a Rocío García Carrión, una llicenciada i una doctora en matèria social i educativa, i a disfrutar d'ella. Des del gabinet o des de la regidoria d'Educació apostem per aquest tipus de jornades perquè ja des de 2004, que van ser les primeres, porten una continuïtat i no han deixat mai d'omplir en el Bernatí Baldoví. Començaren en el mestre de mestres Gonzalo Anaya, ha passat gent com Gaspar Izquierdo, com Francesco Tonucci, com l'última en febrer de 2014 que va ser Ramon Fletxa i ara Rocío García Carrión. Tenim un elenc de personalitats en el món de l'educació que som l'enveja dels pobles del voltant també. Des de finals dels anys 80, l'Ajuntament de Sueca ha organitzat nombroses activitats de formació del professorat en totes les seues modalitats i és en 2004 quan van néixer aquesta iniciativa en un format més estable de jornades en què es prioritzen les qüestions de tipus socioeducatiu. La pròxima sessió de les jornades en què es presentaran diferents experiències d'actuacions educatives d'èxit dels col·legis de Sueca i d'altres ciutats veïnes tindrà lloc este dijous 28 d'abril. Per què? Què aconseguirem? La Clínica Dental Pavia Pardo patrocina l'Oratge. Avui el dia presentarà molta tranquil·litat i estabilitat. L'única novetat serà l'entrada del vent. Tindrà component marítima i això ha afavorit la presència o formació d'alguns núvols baixos matinals que es retiraran a partir del migdia deixant una vesprada amb el cel més net. Les temperatures màximes es ressentiran i no pujaran tant com ahir, quedant en valors que oscil·laran al voltant dels 20 graus. Verschenken. Man darf nicht glauben, es ist ein Spiel. Denn wenn zwei Menschen einmal im Leben alles sich geben, das ist so viel. Vielleicht kann man sich öfter verlieben, doch eines Tages sieht man dann ein. I bé, acabarem avui este informatiu amb imatges del primer encontre coral de primavera a Sueca, que es va celebrar dissabte passat a l'Església del Carme.
participaren la coral polifònica de la banda primitiva de Llíria, la coral universitària sènior de València i el cor Ecobosis de Sueca. Recordar-los també que esta vesprada a partir de les 8 Sueca Televisió s'oferirà en directe el ple municipal on es debatran i votaran els pressupostos anuals de l'Ajuntament. Nosaltres tornem demà amb més informació local. Bona vesprada. Figlio